Voleu saber com eren cada menjada i cada tella de la vostra infància? Aquell paradís retrobat de merlets i d'espilleres que tothom somia i reviu en aquesta part del món? Molt honorable senyor president, senyor Valde de Capdepera, senyores i senyors, gavellines i gavellins, la pregonera del mercat medieval d'enguany, Marisa Nebot, parlarà de Capdepera des de la mirada d'un temps estrany. Ella és una gran dona gavellina que posseix la tranquil·litat del caure, el seu signe, i a més una gran capacitat per l'estalvi. Ella no fa art, fa artesania. Llucià, el seu marit, la carona en les harmonies de la banda, per una banda, i per l'altra el seu fill Arnau li porta el teatre i el seu tragí com a dramaturg fins als racons de casa seva. La seva filla, Núria Nebot, en l'esport per senyera, l'acompanya des d'una Eivissa que també li és familiar. La mare, Eloisa Cano, i el seu pare, Joan Nebot Rall, escriptor reconegut per altres escriptors com Llorenç Capellà, varen dedicar molt de temps a l'art d'ajudar a la seva filla. Tant ella com ell foren els teixidors pacients de la incertesa i els creadors de l'èpica gavellina. En aquest sentit, podem dir que Marisa ha heretat el seu humanisme social, els tallers de confecció o l'escola de la vida, com deia Joan Rai. A més, té una paciència gairebé de mestre i és tan trempada com la besàvia Margalida Moll Fiol, que sabia cosir i era molt destre en saber arranjar qualsevol cosa. Marisa té la mirada pedagògica de qui ja te vol venir en fora, però també l'amabilitat del tracte just i afable. La seva passió pel seu ofici resideix dins aquell minúscul i silenciós espai que ofereix el poble, amb un tracte familiar, que difícilment es pot trobar ja en cap petit comerç. No parlem ja dels grans. Ella, que ha tingut parada al mercat medieval de Capdepera durant més de 15 anys, coneix de primera mà l'esdeveniment d'avui, per de dins i per de fora, mentre impartia lliçons als més petits. Per acabar aquesta presentació, m'agradaria dedicar-li un poema titulat Nocturna Balanyera. Brodadora, brodadora, brodes fil de temps antic, celisties temps per randes i repunts de fosca nit, coixineres, cortinatges, blanques mans, brocats fins, brodadora d'esperances, quina agulla, de cap al dit. En tot vostès, Marisa Nebot Cano.